Hola, llamaba para ver cómo estás. Sé que la vida te ha tratado mal, que nada ya será igual. Aquesta associació surt d'una idea de quatre amics que ja feia temps que fèiem aquests tipus d'esports, des d'skate, BMX, rollers, i que va cultivar això d'intentar difondre la cultura aquesta d'esports extrems, ja que tenim aquest skatepark força maco que ens ha donat l'Ajuntament de Figueres, però que sense cap tipus de norma, sense cap regiment de regles ni res, i per tal de ficar una mica d'ordre i criteri, doncs, vam decidir fundar aquesta associació. I ara, al començament d'any, volem ja acabar-ho d'engestir tot per començar aquest any a començar a donar espectacle. Las familias, sobre todo madres y padres, vean como esto, como si no, pues no nada de banderismo, sino que es un deporte simplemente ya, ¿no? Que es un poco arriesgado, que tiene sus riesgos y tal, pero que no perjudica ningún peligro y que, bueno, aparte de uno es lo mismo, pero que no ni lleva las drogas, ni el alcohol, ni ver a un tío robando, ni nada, porque patineo que haga este deporte, básicamente. Que a veces se asemeja un poco la idea. Tenim els objectius de donar a conèixer aquest skatepark, els esports extrems a la joventut d'aquí de Figueres, apropar la gent que sigui de les rodalies perquè conegui aquest lloc i difondre, doncs, aquests tipus d'esports, ja sigui fent concentracions, competicions, excursions a altres skateparks per donar-nos a conèixer també com a ciutat. Tothom qui vulgui pot ser soci de l'associació, encara no sabem amb una mínima quota de potser un euro o dos euros. És un preu simbòlic per començar a juntar gent i tenir pes com a associació aquí a l'Ajuntament de Figueres i que ens aconsegueixi, pues, això, pues, possibilitats de muntar coses divertides pels nanos.